havia una vegada un petit drac molt simpàtic, esvelt i de color verd que vivia a Catalunya. El drac era molt somiador i feia temps que rumiava viatjar lluny. Així que en assabentar-se que a la Xina celebraven l'entrada de l'any el 25 de gener, va decidir viatjar cap allà. Un cop va arribar a la Xina, com era d'esperar, va endinsar-se en la seva cultura i va provar molts de plats deliciosos. Es va estranyar que els humans mengessin rates pinyades, però no va poder dir que no i les va provar. Aquella nit no podia dormir. Ui, li feia un mal la panxa. Ai, quin mal de cap. Ai, els músculs. Em fa mal tot el cos. Així que va decidir tornar-se'n cap a Catalunya, perquè si estava malalt, com a casa, a cap lloc. Pasturava pel camp i va començar a pensar: què menjaré jo ara? Va anar al poble a buscar menjar, sense saber que tenia un virus molt infecciós. Les persones del poble van començar a sentir-se malament, a emmalaltir, i alguna bona gent fins i tot se'n va anar al cel. Per no infectar o perdre més gent, el rei va decidir tancar el poble. Tot. Les escoles, les biblioteques, els mercats, els parcs. Tothom s'havia de confinar a casa. El pobre drac no tenia d'on treure menjar i va començar a posar-se més i més malalt. I fins i tot va canviar el color de la pell i es va tornar de color vermell. Aquell petit drac, simpàtic, esvelt i verd, s'havia convertit en un drac moix, antipàtic i de color vermell. Estava enfurismat, tenia molta gana i no trobava res per menjar. Cada vegada estava més enfadat i treia fums pels queixals. Desesperat per la situació, anava cremant estables per poder menjar animalons. Quan es van acabar tots els animals, el rei va establir l'ordre que tot aquell que no respectés el confinament seria donat al drac. Tots havien d'aprendre a ser responsables i respectar les normes si no volien ser devorats. D'aquí que un dia la filla del rei va sortir de casa sense cap autorització. La princesa era molt simpàtica, amable i bonica, i tenia el cor de tots els ciutadans robat. Per aquest motiu, centenars de persones s'oferiren per substituir-la. Però el rei, afligit i adolorit, fou just i sever. Filla és com qualsevol altra persona. Si ha sortit de casa, serà la propera vianda pel drac. I va ser així com la jove donzella sortí del castell per trobar-se amb el drac. Mentrestant, tot el poble mirava per la finestra, desconsolat i afligit. Però quan era a punt d'arribar, va aparèixer un jove cavaller amb una brillant armadura i muntat sobre un cavall blanc. La donzella
se'l mirà i li digué: Fugiu, fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller! Si us quedeu, apareixerà el drac i quan us vegi us infectarà i us devorarà. El jove cavaller se la mirà i li contestà: No patiu, princesa, he vingut des de molt lluny per protegir-vos a vos i alliberar el vostre poble d'aquesta bèstia. No va tenir temps ni d'acabar de dir això, que de cop i volta va sortir la fera davant l'horror de la princesa i el goig del cavaller. El drac es va acostar a la jove donzella i quan ja obria la boca per menjar-se-la, el cavaller Sant Jordi va alçar la seva espasa i d'un cop sec va fer caure el drac a terra desplomat. De la sang embriolant en sorgí un roser amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. I de sobte, el cavaller Sant Jordi en va collir una, la més bonica de totes, i la va donar a la princesa en senyal d'amor. Tot el poble, abocat a les finestres, va aplaudir molt fort en senyal de reconeixement de la seva valentia. El rei, quan ho va saber, li va demanar al cavaller que es casés amb la seva filla i li va dir que li donaria tot el seu or i la meitat del seu reialme. Però el cavaller va marxar sobre el seu cavall blanc sense dir res i amb els guants i la mascareta posada. Des d'aquell dia, la gent del poble va viure tranquil·la, sabent que el drac no menjaria ningú més. I alguns van aprendre la lliçó i no van tornar a sortir al carrer fins que el virus es va acabar.